Estimats i estimades, aquí teniu el tercer capítol de la sèrie més seguida per internet, els pronoms febles. Avui parlarem del complement indirecte. I ja ho sabeu, si necessiteu més informació ampliada o més bàsica sobre el complement indirecte, podeu veure abans els vídeos que teniu enllaçats a la descripció. Primer de tot, comencem per una petita introducció. Què és el complement indirecte? Doncs el complement indirecte és el destinatari animat de l'acció del verb o la persona que experimenta el sentiment expressat pel verb. Quedeu-vos sobretot amb això. És el destinatari animat de l'acció del verb. Quines construccions poden formar un complement indirecte? Doncs per començar, un sintagma preposicional. Fixeu-vos en l'exemple. L'Ajuntament ofereix pisos econòmics als joves. Aquest "els joves" és un sintagma preposicional que té la funció de complement indirecte. Si us hi fixeu, està introduït per la preposició a. Segon cas, una preposició més un pronom personal fort. Fixeu-vos en l'exemple. A mi m'ha agradat molt aquest llibre. Ha agradat a tothom. Tant a mi com a tothom són complements indirectes formats per una preposició més un pronom personal fort. I en el tercer cas, una preposició més una oració subordinada. Vaig contestar totes les preguntes a qui me'n va fer. A qui me'n va fer és una oració subordinada que en aquest cas fa la funció de complement indirecte. Si us hi fixeu, tots els complements indirectes estan introduïts per la preposició a. Quins pronoms substitueixen el complement indirecte? Comencem per la primera persona. Am i ens. La pel·lícula m'ha agradat molt, ens ha agradat tots. Ens ha agradat a tots. En aquests dos casos, tant M' com ens fan de complement indirecte. Els de segona persona, et i us. Et desitjo un bon viatge, us vindran a buscar. Tant et com us, aquí fan de complement indirecte. Són els destinataris de l'acció del verb. I igual que en el complement directe, la cosa es complica quan parlem de la tercera persona. Comencem pels singulars, li i i. Fixeu-vos en aquests dos exemples. A la Maria li he deixat els patins. Li fa de complement indirecte, però fixeu-vos en aquest segon cas, en què aquest li es transforma en un i. No els hi deixaré més. Per què? Perquè està combinat amb un pronom de complement directe. Ho veurem a la següent diapositiva. Passem al plural. Els és l'única forma. Molt fàcil. Els alumnes demanen allò que els vam prometre. Quan volem col·locar el complement indirecte de tercera persona plural després del verb, sí? Col·locar-los, sí? La forma que farem servir és l'ús, l'ús, no lis, ho veurem després també. Reflexiu o recíproc, el tercer cas. La selam ha de fer-se el sopar. En aquest cas, aquest se fa de complement indirecte reflexiu, i les amigues s'envien missatges, aquest s apòstrof, que és una altra forma del pronom es, fa de complement indirecte també, en aquest cas recíproc. S'envien missatges entre elles, aquí reflexiu, perquè es fa el sopar a si mateixa. Seguim. Ara, allò que us deia, quan li es transforma en i, ho hem vist aquí, en el cas de tercera persona singular, quan es combina amb pronoms de complement directe. En pronoms de complement directe definit, ho hem vist abans al vídeo dels complements directes. Li, en funció de complement indirecte, més el, la, els, les, en funció de complement directe, dona lloc a aquestes quatre formes d'aquí. L'apòstrof i, la i, els i les i. Mireu en aquests exemples. El vestit li deixaré. La tauleta no la hi deixaré. Els patins els hi deixaré. I les ulleres de sol no les hi deixaré. En aquests casos, fixeu-vos que hi ha dos complements pronominalitzats, el complement directe i el complement indirecte. I quan es combinen, primer col·loquem el complement directe i després el complement indirecte. Atenció amb la forma lis, està prohibidíssima, no la podem fer servir, en cap cas. Fixeu-vos en aquests dos exemples. Lis deixaré els patins. Malament, impossible, no podem fer servir aquest lis. La forma correcta és els deixaré els patins. I en el segon exemple, he vingut per deixar-lis els patins. Aquest lis no el podem fer servir de cap manera. Ja ho hem dit abans. El plural de tercera persona el construïm amb -l'ús quan va darrere del verb. Hem vingut per deixar-los els patins, tant si és masculí com si és femení, tant a ells com a elles. I fins aquí el vídeo d'avui. Ens veiem al següent capítol. Gràcies.